És que això és molt complicat. Hauria de ser més senzill, però és complex. No és gens simple. Has d'estar relaxat però implicat. No pots muntar-te la pel·lícula de les soles. Siga el que siga, es construís entre els dos. I cal estar sempre atent. No pots abstraure tancant els ulls a tot allò que no s'ajusta a les teves expectatives. I acceptar-ho tot sense donar-ho tot per fet, sense drames, sense imposar els teus sentiments, però deixar-te afectar. Ser un mateix sense pensar massa en tu per poder pensar en tu. Saber el teu vol i regalar-ho a l'altre. Ser espontani i acurat. Tindre cura per no ser condescendent. Aventurar-se sense deixar-se arrossegar. Insistir sense instal·lar-se. Desprendre's per a res. Entregar-se sense abandonar-se. Viure ara eternament. I això? Que la mía. Pasarme la vida lamiéndome las heridas. No cicatrizaría. Mejor me levanto y salgo de este estéril letargo. Y vuelvo a empezar a creer que hay alguna opción de ganar. No me importa si eres listo o idiota. Te voy a querer igual. Si apareces ahora mismo entre los peces, te voy a perdonar.